realitzar un debat per a saber què és millor, Halloween o Nadal. A continuació li donaré pas a Halloween. Per favor, Pau. En la meva opinió és millor Halloween perquè pot donar sust a la gent. Estimada Pau, en valencià cal dir en surt, no surt. I per a mi, a més, Nadal és millor perquè pots gaudir de la festa i aprofitar els valors temps amb els demés. Estimada companya Martina, no s'ha de dir en els demés, es diu en els altres. I en la meva opinió és millor Halloween perquè pots anar a per xutxes. Estimada Carmen, en valencià no es diu xutxes, es diu llepolies. I en la meva opinió és millor Nadal perquè et dan molts regals. El meu company Eric no es diu Dan, en valencià es diu donen. I jo crec que Halloween és una bona festa per a salir amb els amics i amb la família, fer ensurts i per a passar-ho bé. Andrés, no es diu salir, es diu eixir, i en la meva opinió és millor Nadal perquè no n'hi ha col·legi. Estimada Sofia Puig, en valencià no es diu col·legi, es diu col·legi. Per a mi és millor Halloween perquè tots els anys vas a la casa del tesoro. Estimat company Arnau, no en valencià cal dir any, no anys. I per al meu pareixer, Nadal és millor perquè te despertes el 25 de desembre i baix de l'àrbol trobes els regals que t'ha deixat el Pare Noel. Estimada Sofia, no es diu àrbol, es diu arbre. I per a mi Halloween és millor perquè pots eixir al carrer a demanar dulces. Estimat company Víctor, en valencià no es diu dulce, es diu dolços. I per la meva opinió, Nadal és millor perquè venen els Reis Mags amb el camell a portar-te els regals la festa del 5 de gener. Company Pablo, en valencià no es diu fetge, en valencià cal dir retardar. Per la meva opinió, Halloween és millor perquè molts programes fan tot de Halloween. Estimat Marc, no es diu en valencià muchos programas, cal dir molts programes. I per al meu pareixer, el Nadal té les millors comides de l'any. Per favor, Jorge. Estimat Aaron, no es diu comides, es diu menjar. Per a mi, Halloween és millor perquè et fa por. Estimat company Jorge, en valencià no es diu millor, cal dir millor. Per a mi és millor Nadal perquè pots menjar rosquet amb tota blava o el rei. Estimada companya Elsa, en valencià no es diu haba, es diu fava. I per a la meva opinió, Halloween és millor perquè hi ha una quantitat molt gran de xiquets i xiquetes dient truc o tracte. Estimat Pau, no es diu quantitat, es diu quantitat. I per a la meva opinió, Nadal m'agrada més perquè el ron de Nadal està molt bo. Benvolguda Sofia, no es diu turrón, es diu torró. Per a mi és millor Halloween perquè pots disfressar-te amb els teus amics. Estimat company Carles, no es diu con, es diu amb. I per la meva opinió és millor Nadal perquè podem passar més temps amb la família. Per favor, Pau. Estimada Tamara, en valencià no es diu tiempo, cal dir temps. Ara, per a finalitzar, anem a eixir dos representants de cada equip per a la conclusió final. Com a representant del meu equip, Halloween és millor perquè ixes amb els teus amics amb disfressos, diguent truc o tracte per totes les cases i et donen moltes llepolies i, a més, hi ha programes de televisió especials en aquesta nit de Halloween. Per favor, Ell. Com a representant del meu equip, Nadal és millor perquè no hi ha col·legi, ve el Pare Noel, tenim trobades amb la família al voltant de la taula, és cap d'any i està la cavalcada dels Reis Mags. I per tot això crec que Nadal és millor. Fins ací el debat de sisè A. Espero que us hagi agradat.